El llinatge de Guifré el Pelós va ser l'embrió de la Corona d'Aragó, en unir el seu destí al regne aragonès en virtut dels problemes dinàstics que patia aquesta monarquia. Va succeir que el sobirà Alfons el Batallador va morir sense descendència directa i va llegar el seu regne als ordres militars. El testament no es va fer efectiu i el va succeir el seu germà, Ramir II el Monjo. Però aquest tampoc tenia fills mascles, de manera que, per assegurar la continuïtat, va prometre la seva filla Peronella amb el comte de Barcelona, Ramon Berenguer IV, quan aquesta només tenia 1 any. L'enllaç va haver d'esperar 13 anys, ja que l'Església només permetia el casament quan la dona tenia, com a mínim, 14 anys. Va ser Alfons II, fill de Ramon Berenguer IV d'Aragó i Peronella, qui va assumir tots els títols i la dignitat reial el 1164, després de la mort del seu pare i l'abdicació de la seva mare. De fet, amb ell comença el que en la historiografia es defineix com a Corona d'Aragó, la unió del regne i la Casa Comtal de Barcelona.